anem a fer una altra taula, val? Del punt 6, seqüenciació d'operacions. Fixeu-vos que tenim 1, 2, 3, 4 i 5 columnes. Val? Les fileres ja seran independents. Anem a taula, insereix taula, afegim en columnes el número 5 i files no importa, val? Perquè n'haureu d'afegir més. Cliquem a insereix. I ara el que anem a veure és fixar-nos quines van a ser les capçaleres. Primer tenim número, després operació, i ara el que anem a fer és unir les cel·les del primer dia. Val? Per això anem a fusionar les cel·les. Anem a fusionar les cel·les i el següent que anem a fer és anar a propietats de la taula, val? I anirem al fons i li donarem un fons semblant al que ja tenim en l'exercici que ens demanen. Val? Després anem a introduir cadascun dels camps de les columnes. Val? El primer és número, agafem i li canviem el tamany. Val? El segon és operació. Després tindríem ferramentes i per finalitzar tindríem material, val? I el temps, la durada, no? Que tindria cadascuna de les activitats. El que anem a fer és canviar-li també els tamanys, centrar-ho. Fixeu-vos que tenim així un 12, anem a baixar-ho a 10, o inclús podem baixar-ho a 8. Val? Molt bé, anem a reduir la columna i ara el que anem a fer és canviar un poc la mida de la columna, operació. Val? També podem canviar-la de dalt, on tenim la regla. Fixeu-vos que apareix 7,89, podríem inclús ajustar-ho. Si anem a propietats de la taula, conforme hem anat abans, també tenim una pestanya en la que apareixerien les mesures. Val? Ara anem a agafar aquestes dos i anem a dir que la mida la distribueix uniformement. D'esta manera, tant material com ferramentes tindrien el mateix tamany. Val? I ara el que ens resta és un poc anar omplint. Val? Així anem a protestar la taula, li ficarem un gris un poc més clar, val? I escriurem primer dia. Automàticament, si vos fixeu, la R se n'ha pujat cap a dalt. Val? Això tindríem en caràcter subíndex i superíndex. Val? Superíndex dalt i subíndex baix. Podem centrar-ho o no centrar-ho. Val? I a continuació ja aniria el següent dia. Val? Seria fer la mateixa operació. Una vegada tenim plens els camps, cadascun dels camps, en cadascun dels ítems que tenim que anar omplint, faríem el mateix amb el segon dia. Val? Molt bé. I això és tot. Val? Recordeu que heu de deixar la taula com la veieu. I poc més. Val? Igual que hem fet amplada, podem centrar-ho. Igual que hem fet amplada o deixar-ho cap a l'esquerra. Igual que hem fet amb la mida, que hem dit que se distribuïa uniformement, també podem fer-ho amb l'alçada. Això no ho he fet. I ara anem a omplir el primer camp. 1, dibuixar primer esbós del ninot, i la resta seria el mateix. Llapis i material, paper. Recordeu que això ho heu d'emplenar en la secció que vos diu, que és seqüenciació d'operacions, el 6.2. Per a fer això, el mateix que vos he explicat 40 vegades. Heu d'anar a estils i donar-li l'estil
que he utilitzat per a fer l'índex. Automàticament pues, apareixerà en l'índex quan l'actualitzeu l'índex. Botó de la dreta i actualitzar. Adeu.